Me va posar difícil continuar, Bueno, a mesura que la gent va parlant arriba un moment que te planteges si ho han dit tot, però bueno, repetirem alguna coseta. Bueno, jo me presento junt a Guillermo perquè després de l'experiència d'aquests últims anys que he tingut a l'Ajuntament he vist realment la mala gestió del Partit Socialista. El més fàcil seria anar-me'n cap a casa perquè el problema és molt greu. Us el conto així per damunt. L'Ajuntament a dia d'avui, de l'últim pleno, deu 2.300.000 euros, més 600.000 euros en crèdits. Això fa 2.900. Ha baixat molt. L'última vegada que vaig mirar eren 4 milions, però ha baixat. Però el problema està en el CIESE. Allà és on s'amaguen totes les coses. El poliesportiu, 2,5 milions se té que pagar. 50.000 euros d'amortització de capital i 30.000 d'interessos tots els anys. L'escorxador, que només treballa 2 matins a la setmana. 1,5 milions d'euros. El parc solar, 900.000. Això fan més de 6 i més de 7 milions d'euros, el que diu l'Ajuntament. I això és aixina. I és un gran problema. Què més problemes n'hi ha? Hi ha una gran quantitat de factures de l'Ajuntament que de moment no estan comptabilitzades. Per què? Perquè si no encareixerien els números més rojos. I una altra grapa de factures que el que fan és agarrar-les de l'Ajuntament i portar-les al CIESE. Així nosaltres no les podem veure. Per què ho sabem? Doncs perquè hi ha gent que ens diu Jesús, Guillermo, a veure si puc cobrar això. I aquesta factura resulta que no està a l'Ajuntament, està al CIESE. I se diuen molts més diners dels que no podem veure perquè la gestió que fan és invisible. No podem entrar al CIESE a veure res. Però bueno, els datos són els datos. Volia parlar també dels carrers, però com ja hem parlat tants, jo només vos ensenyaré això. Això és el que ha fet el Partit Socialista en Morella. Estropeçar pel carrer tot el món en els adoquins sols. I la mala gestió és exageradíssima. Només vos contaré una que és, que tots sabeu, és el portal de Sant Mateu. El portal de Sant Mateu se va fer el 2006. Encara no se n'havien anat els obrers, estaven tots els adoquins sols i van tornar. Se n'havien anat i el senyor alcalde, segons ell ens ha dit, va pagar l'obra una vegada. Adoquins sols i el CIESE, que casualitat, ha tingut que tornar a fer ell sobra i tornar a pagar una altra vegada. I els adoquins continuen sols. Això vol dir que aquesta obra ens costarà als morellans 3 vegades. Això ho sumem per tots els carrers que hi ha a la Xina, jo no crec que podem anar a cap lloc. I per això estic així, perquè ningú a sa casa pot fer el que fa l'Ajuntament de Morella en aquests moments. Gastar 3 vegades el mateix per fer una obra. I bueno, no res més, només presentar Guillermo. Jo la veritat que fa 4 anys no el coneixia i com no el coneixia no podia opinar d'ell. Però ara que he estat al seu costat m'he donat compte que és una gran persona i un gran candidat. I és el millor que hi ha per poder estar així. Està molt preparat. Li planta cara als socialistes sempre. El que passa és que sempre no se veu, però ho fa molt bé. No res més. Gràcies i voteu-nos.